Més un de cada quatre són simptomàtics els casos de dengue. Val? Aquí veiem casos de dengue autòctons. Hem començat a veure casos de dengue autòctons perquè tenim el vector, tenim el mosquit tigre, però tenim persones que venen amb dengue importat. Val? Dengue de països tropicals i subtropicals, i ells fan de reservori. I fa que aquests casos s'originin casos secundaris perquè tenim el mosquit tigre aquí. I no coneixem l'abast real dels casos. Val? Només és un de cada quatre són simptomàtics. L'esquistosomiasi és un paràsit que té un cicle vital complex. Per completar el seu cicle vital necessita que hi hagin cargols. Hem fet molts estudis en població migrant que procedeix de països endèmics i que fa molts anys que pateixen aquesta infecció, 20 anys que tenen símptomes, que després del tractament es resolen, que han anat mil vegades a urgències, a l'hospital, i mai ningú els ha diagnosticat. Llavors estem fent una feina també molt important que amb l'EMBET ens hem ajuntat per fer una campanya de sensibilització de l'esquistosomiasi, de que expliqui la seva experiència a persones exposades, explicant els símptomes i que pot ajudar a que les persones que tenen aquells símptomes s'identifiquin i puguin arribar al cribatge.